Jo de tota la vida he estat una persona cristiana, però que vivia la fe en moments puntuals, no? En moments de necessitat, doncs ara necessito que Déu m'ajudi, doncs recorria a Déu o anava a l'església de tant en tant, no? Però per una experiència forta d'una crisi personal, doncs vaig veure que realment el que em podia jo agafar, que em podia salvar, que em podia sentir millor, que m'ajudava, doncs era Déu, no? I llavors a partir d'aquí, o sigui, d'un sofriment, no? Amb aquesta trobada amb Déu, jo vaig anar potenciant, no? Vaig anar relacionant-me més i més, i a partir d'aquesta relació amb el Senyor va fer que jo retornés a l'església d'alguna manera, no? I em vinculés més a tot el que és l'església, comunitat, i l'església en majúscula, no? Que a mi l'església em quedava una cosa molt llunyana, però per mitjà d'aquest patiment, d'aquesta necessitat de salvació, d'esperança que jo he trobat amb la meva relació personal amb el Senyor, doncs ha fet que jo tornés a l'església.